La figura i l'exemple de Francià i Naciré pel segle XXI. I en aquell lloc en què ens trobam, en el carreró de Can Xiroi, me fa pensar que és exemple d'una nina normal, per una part, i d'una dona valenta i coherent per l'altra. Coherent entre l'entorn en què viu, entre les seves arrels, Sencelles, la gent de Sencelles i Déu. Sempre, dins la seva vida ja des d'infant, va saber un poc conjugar aquestes dues parts. Tant per ella mateixa, entendre el que Déu vol per ella, ja des de nina, a la joventut, quan se frustra un poc la seva idea de la vocació de vida contemplativa, ella ho acull com una decisió o una voluntat que Déu té per ella. I alhora, aquesta intuïció que ella té de ser també baula pels altres, baula entre les persones i Déu. Ella no només veu el que Déu vol per ella, sinó el que Déu vol per cada un dels qui s'acosten a ella. La Beata Francinyaina, jo crec que la seva virtut realment més destacada de tot és la de la caritat. Però una caritat que no era fer llimorna, no era posar pedaços calents i res més, sinó que és una caritat que la fa entrar en contacte amb l'altra persona, descobreix aquesta persona que necessita i ella li ajuda a trobar aquesta resposta i a trobar també Déu que li demana dins aquella situació. Crec que ella va tenir un art de descobrir sempre una encletxa d'esperança dins cada situació. I això fa que ella sempre consola. És una cosa molt curiosa perquè la Beata, com si digués a la gent, no te preocupis que jo me'n cuido. Jo penso que la Beata, que va tenir moltes dificultats, moltes, no li va sortir la vida plana, és precisament un exemple de que la dificultat no la frustra, sinó que li dona com idees i com enginy per trobar una altra resposta. I jo crec que l'exemple més clar és ella, que havia volgut ser monja. Ella volia ser monja de clausura. I quan son pare li diu que no, jo penso que ella ha d'haver començat a pensar, a reflexionar, amb Déu que me diu en tot això. Però primer de tot ella calla, cuida son pare, se moren els germans, i se moren els germans i ella se queda tota sola amb son pare, que el cuida fins que son pare mor. I ella arriba a 40 anys, que no és monja, i que son pare ja ha mort, i se podria fer monja. I és quan aquí té per jo la genialitat de la Beata, que pensa, 40 anys, som molt major per anar a un convent de clausura, seré monja que meva. I clar, i és quan ella comença a pensar com serà monja que seva, convidarà unes al·lotes a viure amb ella i se dediquen a la pregària i a la caritat. Van a missa, van a la parròquia, fan poble i sempre seguit tenen una mà per ajudar els altres. I és quan la Beata comença a, diguéssim, a dins aquesta característica seva de ser una dona que consola, que ajuda, que escolta, que aconsella. Si deim que la Beata va ser una dona valenta i que va superar les adversitats, hem de pensar que devia seguir un referent. Quin era aquest referent que feia que ella tingués aquesta ànsia de superació? Jo crec que aquest referent era la Mare Déu del Dolors. Una mare en el peu de la creu del seu fill, que veu com el seu fill mor, però que està convençuda de que aquesta mort, de que aquest patiment és per un bé major. Això era una mica la idea de la Beata. Ella té devoció a la Mare Déu del Dolors com a exemple de mare que supera les dificultats, i segurament la dificultat més important és la mort d'un fill. Jo crec que precisament és que ella transformi casa seva en convent. Quan té 70 anys és una mostra més de la capacitat que té de superar dificultats i frustracions, podríem dir. Perquè ella sempre havia volgut pertànyer a un col·lectiu de dones consagrades que vivien un determinat ideal. No va por a ser això. I a 70 anys, el rector Molines li proposa un model de col·lectiu de germanes de la caritat que tenen una regla en comú, unes normes en comú, un ideal, i vivien a casa seva, a les cases de poble. I ja té el model a Felanitx i a Manacor. I malgrat això, a una dona de 70 anys li havia de ser una muntanya, s'ho va pensar, no li va respondre tot d'una, s'ho pensa i després, al cap d'un parell de dies, va i li diuen al rector, comptin jo. I a partir d'aquest moment comença a fer passes
per transformar que seva en un convent? Per això és un estímul per fer bé. Al venir aquí, al dematí, a la vegada, només a resar un Pare Nostre, ja te'n vas amb una il·lusió de que t'acompanya tot el dia i t'estimula a fer bé. Això és per això Sor Francinaina. Després, estar en el meu poble, acompanyant el meu poble, que m'acompanyin. Vam dir que ella va ser sempre dins casa seva, una casa oberta, que tothom hi podia venir a cercar qualque cosa, i on ella sempre donava el millor d'ella. I per tant, a mi m'ensenya que jo, a dins les meves petites coses de cada dia, pugui fer aquest bé. La beatificació de Sor Francinaina, que li dèiem ja llavors la venerable, per la congregació, bé, a part d'una alegria immensa, però té sobretot, per jo, i crec que per tot el col·lectiu, que d'alguna manera va quedar autentificat el perfil de Germana de la Caritat. Pensa que la Germana de la Caritat som un model mallorquí, diguéssim. Vàrem néixer aquí a Mallorca i vàrem crear aquest model de vida consagrada que va pel carrer, que se mou per aquí i per allà. I jo crec que és que Roma, el Papa, en nom de tota l'Iglésia, li doni reconeixement de beata, autentifica aquest perfil. Per qualsevol societat o col·lectiu, un beat, un sant, és un referent. És un exemple a seguir. Llavors, depèn de com defina la societat a l'hora d'intentar descobrir quins són els exemples concrets que aquest beat o aquest sant ens posa davant, és on trobaríem la importància de la beata i de la seva beatificació. Jo crec que pel poble de Mallorca, sobretot és un estímul a les arrels, a tenir consciència de que formant part de qualque cosa i formant part d'un lloc i que aquest lloc té una cultura, una tradició i una societat, una vida social que l'empenya a millorar i avançar. Per l'Església de Mallorca, en canvi, crec que la beata suposa dos estímuls. El primer, un estímul a obrir portes i finestres. Un estímul de, si jo vull que Déu arribi a la joventut, obriré les portes, crearé els ambients, tenint l'exemple dels balls de Sarissal, perquè els joves s'hi trobin bé i puguin arribar a trobar-se amb Déu. I en segon lloc, un estímul a transmetre la fe. La Beata Francinaina, ja des de fa alguns anys, és patrona dels catequistes de Mallorca. Jo crec que això mos ha d'estimular com a Església a transmetre la fe, malgrat totes les dificultats socials que puguem trobar avui en dia, a no defallir en aquest sentit. Nosaltres estem convençuts que allò que transmetrem és el Senyor i que val la pena. No mos aturem de fer-ho quan no se va aturar la Beata.